Moltes gràcies, Xavier. Crec que avui és un privilegi tenir a les persones que ens acompanyen, i si finalment arriba el Jordi Albinyà des de València, que també és una mica una metàfora, no? Perquè parlaves del tema de València, de la TV3 del País Valencià, doncs sembla que va oposar TV3 a tots els països catalans, sembla que tenim internet, que ara en parlarem, però en canvi venir en tren encara té la limitació que té, no? Hi ha algunes infraestructures que van molt més lentes que d'altres. I em sembla que és un privilegi, com deia, que tinguem el testimoni de la persona que va contribuir a posar la xarxa de TV3 en els anys 80, i que a més passem d'una xarxa a una altra, d'una xarxa que fa més temps que coneixem a una que fa menys temps, però que a més Déu-n'hi-do el que ens està revolucionant, que és la d'internet. Tenim un dels pares de la internet catalana, el Manel Sant Romà, que va ser membre de la Internet Society i que va ser una de les 3 persones que en aquell llibre que explica la història del domini.cat, que em van demanar que escrivís, doncs és un dels 3 protagonistes, el Manel Sant Romà, juntament amb l'Amadeu Abril i amb en Jordi Albinyà, a veure si arriba des de València. M'agradaria, per començar, que en Manel ens expliqués d'una manera breu com van ser els inicis d'internet, perquè tu vas fer una de les primeres webs de castells a la xarxa i ja estaves ficat amb això des de, no sé si l'any 94, 95 o una mica abans fins i tot. Bueno, jo tinc entès que era del 94-95, però que segurament si llavors vas sortir és que ja feia temps que hi treballaves, i d'alguna manera també la teva presència a la Internet Society com a punt de partida pel que després explicarem, que és l'obtenció del domini.cat, que jo crec que juntament amb TV3 és un dels 2 grans èxits de país dels últims anys. Endavant, Manel.